Bé, doncs bon dia a tots, entrem en matèria, jo em presento, soc Claudi Aubert, cap del Gabinet Tècnic de Governació i, per tant, responsable de la unitat d'informació del Departament. D'aquesta manera, el que exposaré avui serà tota la informació obligada per la llei de transparència que sigui pública a través del portal que afecti el meu departament. Bàsicament és matèria de funció pública, de personal i d'organització de l'administració. Tal com ha dit el Quim, el sentit de la sessió és que entre tots doncs, posem una mica d'ordre i de comentar tots aquells temes que poden ser doncs, dubtosos, o jo us aniré exposant com està epígraf per epígraf una mica ràpid, perquè els epígrafs que ens han tocat a nosaltres són molts, i anirem, doncs, jo aniré comentant-los i veient-los aquí, amb la idea de que qualsevol moment que tingueu un dubte sobre qualsevol cosa d'aquests epígrafs els comentem, sense cap problema, aixequeu la mà o parleu i entre tots ho podem debatre i comentar. La sessió anterior va anar molt bé perquè més enllà del, com deia el Quim, doncs, de cara a la redacció del reglament que ha de desenvolupar la llei, doncs, es puguin recollir idees o suggerències o que afectin més a aspectes normatius o de desenvolupament. En la anterior sessió doncs, es van fer doncs, alguns comentaris, alguns aspectes que van millorar en la presentació del portal. Detallets, com una foto que no m'agrada, que mira que podria ser una altra diferent. Qualsevol aspecte d'aquest tipus ho hem recollit, com podeu veure, si és que estan les persones que ho van comentar. O sigui que us agraïm qualsevol comentari del tipus que sigui que pugui aportar-nos millors idees. Doncs, sense més, començo ja amb els temes. En l'anterior presentació del portal, tots els temes que afectaven a organització de l'administració i funció pública estaven en un sol bloc, que era organització. Ara doncs, s'ha canviat i s'han posat en primer lloc a organització i a funció pública, d'aquests dos blocs que entrarem ara. Dintre d'organització, ja per començar, ens trobem, el primer punt són els organigrames. Bé, aquí doncs, simplement això respon a l'article 8A i 9A i B i C de la llei, en què s'aprofita doncs, les fitxes que ja l'Administració de la Generalitat té al SAC per tenir tota la informació relativa a un organigrama de qualsevol ens o organisme o òrgan de l'Administració de la Generalitat. Així també s'aprofita dintre d'aquests... Si cliquem a cercador d'organigrames, sabeu que va al cercador i a partir d'aquí doncs, trobes tots els òrgans i dintre dels òrgans podem trobar, s'aprofita ja que la fitxa SAC té la fitxa de perfil professional del directiu de l'òrgan responsable d'aquella unitat. No sé si podeu, doncs si posem per exemple... No sé si fa la pena fer una prova, però ja sabeu tots com funciona les fitxes SAC, no? Que al final hi ha el PDF, no? Fem, no, no, doncs podem fer, doncs, gabinet tècnic. I, per exemple, doncs, ja que serviré d'exemple per no posar algun altre, doncs aquí surt tota la fitxa SAC, i al final les funcions, la normativa que es basa en l'òrgan i al final doncs, el perfil i trajectòria professional, un PDF. És a dir, tota la informació recollida. I dintre d'aquí també, doncs, podríem, si és que n'hi és el cas, doncs es veuria l'organigrama del gabinet tècnic amb la seva estructura inclosa. Si seguim... Bueno, aquí doncs, no hi ha més cosa a comentar. Per tant, com l'organigrama i les fitxes SAC s'actualitzen de forma permanent, doncs assegurem que tota la informació està sempre actualitzada. El segon bloc, que és el d'entitats i organismes de la Generalitat, aquest és més problemàtic, perquè aquí el que està referint és al sector públic. I aquí, així com en el portal inicial, hi havia una part, si us recordeu, els que ho heu vist des del principi de la història, hi havia un bloc que era sector públic, que estava destinat fora, que deia sector públic.
ara s'ha integrat dintre d'organització de l'administració. Aquest espai està en obres, està en reforma. Està pendent, estem parlant-ho amb l'Oficina de Racionalització del Sector Públic, de la Secretaria d'Administració i Funció Pública, per trobar-hi una forma més homogènia o més clara d'exposar els continguts. En breu, doncs, veureu canvis. Tot així, doncs, podem fer un tomb per la... que aquí la qüestió està en que aquí s'hauria de donar informació de totes les entitats del sector públic. O sigui, tot el que no és administració de la Generalitat pura i dura. I llavors es fa un enllaç que entenem pel sector públic que va a la pàgina del Departament de Governació on s'explica el sector públic. Amb una explicació de com s'organitza, com es gestiona, gestió corporativa, etc, etc. Aquí la idea era, i estem comentant-ho, és de fer unes fitxes que recullin tota la informació bàsica essencial que haurien de tenir les entitats del sector públic. Les entitats del sector públic, el problema que hi ha és que són molt diverses, i les que sou de departaments ho coneixeu. Tant hi ha doncs, un museu que té tres persones i el de la taquilla, com la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Per tant, són absolutament dispars. La llei de transparència no distingeix a l'hora d'establir obligacions per les administracions i les entitats del sector públic, tant és que siguis quatre persones o que siguis 4.000. Les obligacions són les mateixes. Llavors, a l'hora d'exposar aquesta informació dintre del portal, doncs és difícil trobar una forma que pugui atendre les necessitats de totes les entitats. Això estamos en ello. També hem d'aprofitar, i estem parlant de mirar de com fer-ho, les fitxes que ja té, d'una banda, el Departament d'Economia pel tema de pressupostos i de gestió dels diners, i altres entitats de l'administració que puguin tenir ja informació recopilada del sector públic per mirar de fer-ho conjuntament i de la forma més àgil i més ràpida per tots. Aquí també topem amb un problema, que és que són la diferència de criteris de què es considera sector públic. Segons interpretis la normativa de contractació, doncs és una. Segons interpretis la normativa purament d'organització administrativa, és una altra. Si són entitats majoritàries, si no són entitats majoritàries, si s'han d'entendre segons la normativa de comptabilitat europea. És qüestió de trobar-nos tots, que és el que estem fent ara, i mirar de racionalitzar tots els continguts, aprofitar el que ja està i intentar posar-ho de la forma més àgil. I pensem que a vegades perdem de vista, o almenys és la meva opinió, parlem de vista que el portal de transparència, el seu sentit és que el ciutadà o qualsevol persona interessada pugui trobar la informació que considera útil, que considera necessària. Per tant, hem de perdre una mica de vista el punt egocèntric de l'administració, de com vull jo exposar-ho, sinó anar a pensar com vol el ciutadà trobar-ho i què és el que realment interessa al ciutadà. Ciutadà o persona interessada en trobar informació pública. I això és el que estem fent. De moment és el que hi ha, aquest bloc va canviant, vull dir, això també és indici de que les coses es poden fer millor i s'estan fent i estem a això. Vull dir, per tant, en breu, aquest bloc suposo que estarà diferent. De totes formes, de moment, us ho explico, anàvem aquí, com us deia, a aquesta pàgina on explica tot des del punt de vista, això sí, aquí està des del punt de vista d'administració pública, és a dir, d'organització, explica doncs, les entitats, el registre del sector públic, aquest registre és el que té doncs, el Departament d'Economia, i altres dades auxiliars, altres fonts de dades auxiliars que poden ajudar a trobar informació referida a aquestes entitats. També dintre del que era aquí el portal, a banda de poder entendre d'anar aquí i veure informació relativa al sector públic, el que en el fons això és un vincle cap a totes les entitats del sector públic i on elles sí que han de tenir la informació pública referida a cadascuna de les entitats. Llavors el que s'ha fet és dividir-les per departaments, de forma que cada departament es desplega totes les entitats del sector públic del qual depenen. I has d'anar doncs, a cadascuna d'elles
i per trobar en la seva pàgina l'espai de transparència. La idea és que aquests enllaços haurien d'anar directament a l'espai web destinat a transparència, vegis doncs, això portal transparència propi o alguns que ho fan a les seus electròniques, però bueno, el primer cas doncs, ens trobem que bueno, va a la pàgina inicial. Bueno, suposo que com tots no? Estem tots intentant fent-ho. Si no saps com està, on està una entitat del sector públic, no saps a quin departament està, per no haver d'anar una per una, doncs el que es pot fer és anar al registre d'entitats. I dintre del registre d'entitats, doncs, aquí sí que és el que té el Departament de la Vicepresidència i Economia, pots fer la cerca a través d'aquí. I et sortiran doncs, totes amb aquests criteris, pots trobar-la. Per exemple, aquesta, imagino que aniràs no, que al primer, al mateix lloc que hem vist abans. No, aquesta ja va a la fitxa que té. Aquesta és com és d'economia, va a la fitxa amb els criteris de descripció de cada entitat del sector públic. Com us dic, aquest espai doncs, estem mirant de, en funció amb el sector, amb administració, amb funció pública, de trobar una manera d'exposar-ho millor. Qualsevol idea que trobeu, que tingueu, doncs són sempre, com us dic, benvingudes perquè estem ara en aquesta fase. Sí. Les universitats públiques? Bueno, clar, això és... Sí, que, no, sí. Clar, jo comptava que aquí hi ha tot gent de la Generalitat. Jo estic explicant el portal Transparència de la Generalitat. Si vols també, a veure, dintre... Quina figura? El Departament d'Empresa i Coneixement, que les consideren autònoms? No, les universitats tenen, sí, no. Tenen el portal, suposo que estarà per aquí. Aquí, Transparència Catalunya, que és l'altre portal que engloba totes les administracions, inclosa la Generalitat. En aquest Transparència Catalunya, que és el portal mare, des del qual es pot accedir a cadascuna de les administracions o altres actors implicats en la llei de transparència. De forma que tenim la Generalitat de Catalunya en totes, com a institució, en totes les entitats que formen part de l'organització, autoorganització de Catalunya, l'administració local, les universitats, si comentaves on estaven les universitats, des d'aquí pots trobar totes les universitats públiques que tenen doncs, la seva pròpia doncs, estructura i forma de muntar el seu propi portal. Per tant, això es refereix únicament al sector públic de l'administració de la Generalitat. Un problema que es troben a l'hora de, ja no només nosaltres, a l'hora d'exposar la informació, sinó dels continguts, les entitats del sector públic és com interpreten els criteris. Com us he dit, hi havia entitats que, doncs, hi ha entitats que tenen 4 persones i altres que tenen 4.000. Llavors, per tal de tenir una guia de com aplicar la llei de transparència i amb quins criteris, també la Secretaria d'Administració i Funció Pública està fent unes fitxes, una guia de criteris de com aplicar la llei de transparència en el sector públic, en forma molt didàctica, molt, molt ben estructurada, amb unes fitxes per epígrafs, per conceptes, i que estan ja ben preparades per portar-les a la propera Comissió Interdepartamental de Transparència i Govern Obert, a la propera CITGO. Bueno, a l'anterior CITGO no es van poder aprovar per una sèrie de discrepàncies d'algun criteri, no? Pel que sembla, Pere, aquesta vegada ja hi van, no? Hi van, ja aniran, no? Per tant, totes les entitats del sector públic, tots els departaments teniu al darrere preguntar-vos a veure com ho fem, doncs en breu tindreu ja la guia. Continuareu seguint, jo suposo que seguireu pensant, o seguirem pensant com ho fem, però com a mínim ja tindreu un document a l'hora de posar-ho en pràctica
i d'interpretar-ho. Un document que lògicament, doncs, com s'haurà d'aplicar a totes les entitats, siguin el tamany que siguin. Per tant, però com a mínim sí que ja hi haurà uns criteris clars de què s'entén cadascuna de les idees, de directius, de retribucions, de tots els conceptes. Les són unes fitxes que estan molt ben preparades, que estan, és molt, molt esquemàtic, molt ben estructurat, i bueno, com tot, doncs, després faltarà interpretar-les. No? Aquesta propera reunió, quan es durà a terme? Quan es farà? El novembre, no? Em sembla? Pel que sembla, al voltant de novembre està prevista, no? que es puguin ja tenir. Llavors, quan estiguin aquestes fitxes, aquesta guia, evidentment, doncs, es penjarà aquí per poder, dintre d'aquesta reestructuració que estem fent d'aquest espai web, ja buscarem un enlloc ben clar per poder visualitzar aquests criteris. Bueno, doncs, si seguim amb els diferents apartats. Finalment, l'últim que tenim d'aquest bloc d'organització són aquests tres que són els nostres. Aquests ja són de part de més jurídiques. El catàleg de serveis. Bé, com a catàlegs de serveis hi ha dos aspectes, que són les cartes de serveis i el catàleg de procediments. Per cartes de serveis és... El problema aquí no és com exposar la informació, sinó el problema és que la informació sobre cartes de serveis, doncs, és la que és. Llavors, com sabeu, la llei de transparència obliga, dona caràcter normatiu i obligatori a les cartes de serveis. Això ha implicat, doncs, que els departaments i les diferents unitats que presten serveis, doncs, s'ho prenguin amb més cura la confecció d'aquestes cartes. S'estan fent, hi ha uns criteris que ja s'han establert, que s'han fet algunes proves pilot dirigides des de funció pública i que, doncs, estan a l'espera d'obtenir aquests resultats. De moment, el que es va decidir és que es posessin, doncs, les cartes de serveis existents fins ara. Són cartes de serveis d'acord amb els criteris anteriors a la llei de transparència. Però és, de moment, és el que hi ha. El que també ens... On estava? El que sí que s'ha afegit són els dos criteris segons els quals quins són els serveis públics que s'han de fer les cartes de serveis, o els criteris de priorització que ha fet funció pública a l'hora de dir comencem per aquests serveis, que són els bàsics, i aquesta terminologia, d'acord amb la llei de procediment administratiu i d'acord amb la llei de transparència, que és aquesta. Aquí s'exposen, doncs, els que es considera els serveis públics bàsics, que són els que han de tenir les cartes de serveis. Però estem a l'espera. Això estem ja... Això és governació. El que també hi ha aquí un enllaç, bueno, doncs el catàleg de serveis, que és la gent que tràmits, que hi pots accedir per veure tots els serveis que es fan a la Generalitat. L'altre aspecte que hi ha, l'altre ítem, que són els catàlegs de procediments. Són els processos administratius de la Generalitat amb la informació que determina la llei de transparència. Per fer-ho, doncs, sabeu que s'ha aprofitat que hi ha aquella aplicació, que és el catàleg corporatiu de processos, en què s'han introduït tots els processos que es fan des de la Generalitat. D'aquesta forma, aprofitant que hi havia aquesta eina, s'ha fet l'enllaç en aquesta eina, on surten
excels per cadascun dels 13 departaments. Surt. Bueno, aquí sortirien, no sé per què no es veu. Ah, okay. Això. Aquí surten els, bueno, tots els processos que cada departament ha introduït en aquesta eina del catàleg corporatiu de processos. En la informació de si hi ha la tramitació electrònica i si el sentit del silenci, el sentit del silenci i els recursos administratius que es poden interposar, eh? Cadascun dels processos. Aquesta informació en teoria s'ha d'actualitzar quan tu tens un canvi. Quan cada departament estableix un nou procediment, doncs s'hauria d'introduir. Però l'extracció per l'Excel la fa cada departament un dia o una? L'extracció, no, l'extracció jo crec que és fixa, ja està estreta. Clar, quan s'actualitza, quan es fan? Doncs pues anem a veure la fitxa, la veritat és que... No, aquest és el febrer. Aquest és el febrer? Doncs pues, a veure si això... Podem anar a veure... Sí? Aquí, en principi, doncs, suposadament semestral. Si dius febrer, estem en... Està pendent, suposo. Aquí, un cop vist això, també, doncs, en principi, doncs, acabem ja aquest bloc d'organització amb aquests tres apartats i si tornem aquí i agafem ja el bloc de funció pública, podem començar a estar dividit en aquests tres grans blocs: els càrrecs directius, els empleats públics i l'accés a la funció pública, que precisament el nom aquest de funció pública va ser una suggerència d'algú que va assistir aquí a l'anterior sessió, perquè el nom era empleats públics, es repetia amb el que hi havia un dels petits blocs que estava inclòs i ens van suggerir canviar-ho amb molt bon encert. També ens van fer canviar la foto que hi havia aquí, no sé si algú se'n recorda la que hi havia abans, perquè amb la pregunta qui treballa a la Generalitat sortia una, bueno, una foto de jocs de taula amb escacs i semblava, es podia interpretar diferent, no? La idea era de que era una feina, doncs, de pensar i bueno, doncs, es va decidir canviar. Dintre del que és els càrrecs i directius, tenim d'una banda la relació dels alts càrrecs, que es pot accedir aquí sí. Bueno, el que no hem comentat és que quasi tots els apartats la informació és únicament de l'administració de la Generalitat. Del sector públic, a cadascuna de baix, hi ha l'enllaç a l'apartat del sector públic, des del qual en teoria pots accedir a les seves webs i trobar allà la informació corresponent. Per exemple, on hi havia les cartes de serveis, doncs, per saber quines cartes de serveis tenen a les entitats del sector públic, hi ha una remissió a la pàgina web, a l'espai del sector públic, que seria aquell que hem vist al segon, i des d'allà accedir a l'entitat corresponent i buscar ja les cartes de serveis que tingui. Mentre no estigui integrada tota la informació de les entitats del sector públic, l'única manera que hi ha per poder portar ja és a través d'aquests enllaços. Menys la informació que sí que està centralitzada i que, per tant, sí que es pot disposar i oferir integradament, com és el cas d'aquest cas dels alts càrrecs. Aquí ja ho diu que també estan les entitats del sector públic. Per tant, aquí, si cliquem,
doncs anem a la pàgina del Departament de Governació on hi ha les relacions. Ah, d'aquí, no? Sí. No, és aquí. Aquí, doncs, amb les totes les els càrrecs. Amb les retribucions i el lloc i l'inici del període. Això per departament, per departament. Sortim d'aquí. Aquí està pendent de les entitats del sector públic, només hi ha el directiu primer. Això està pendent de que, d'acord amb els criteris que sortiran a les fitxes aquestes del sector públic, cada entitat del sector públic, doncs, amb aquells criteris que ja es va acordar a la CIDGO de què s'entenia com a directiu del sector públic, s'apliquin i facin públiques les seves retribucions i dintre de l'organigrama. Sí, tirem... He perdut. Bueno, aquí... En quant a les incompatibilitats, bueno, aquí hi havia la relació dels càrrecs, personal directiu, personal eventual i les seves retribucions. I aquí, si tornem, perquè aquí quan es demanaven la relació del personal eventual, entitat del sector públic, personal eventual, on estava això? Bueno, també estan... exposades. I passem a les incompatibilitats i declaracions dels alts càrrecs. Bueno, aquí també hi ha, com sabeu, unes fitxes que s'han d'omplir en què podem accedir a les declaracions d'activitats, per exemple, en què cada departament doncs estan totes les activitats per departament, tots els càrrecs que han declarat que fan alguna activitat i la tenen compatibilitzada. Bueno, estan també el contingut normatiu, la declaració patrimonial, interessos... Bueno, això són referències a les normes que regulen aquestes actuacions. Igual, doncs, les activitats patrimonials, les activitats, com hem vist, els béns patrimonials i les declaracions de variacions patrimonials que els alts càrrecs estan obligats a fer en el període de 3 mesos des que cessen en la seva, en el seu càrrec. Pel que fa al codi de conducta dels alts càrrecs i personal directiu, aquí, bueno, arran del codi de conducta i una sèrie d'informació que han de fer pública, com són els regals que reben, les trobades que fan amb grups d'interès. Aquestes coses, doncs, estan imposades pel codi de conducta. Aquí hi ha l'enllaç al codi de conducta amb una infografia que explica el que és. I el Comitè d'Assessor d'Ètica Pública, amb les consultes que s'hi han formulat, i el formulari per queixar-se sobre si hi ha alguna actuació indeguda d'algun alt càrrec, formulari que és anònim, i finalment la publicitat que es deriva d'aquest codi de conducta. Amb els tres blocs d'aquesta informació, que són la relació amb els grups d'interès, els obsequis i les invitacions a viatges, allotjaments o desplaçaments. Aquesta informació fins ara està exposada per departament a través d'aquests excels que individualment cada hem d'anar omplint
i anar exposant aquí. Aquest sistema està just preparat per canviar-se. No sé si ho sabeu, els departaments, que a partir del 16 d'octubre aquesta informació estarà centralitzada. Hi ha una aplicació que Transparència l'ha posada en marxa, gràcies a la qual des de cada secretària de l'alt càrrec la introdueix i a través d'una sèrie de validacions es publica directament ja en l'aplicació. I per tant sortirà aquí ja tot de, d'una forma unificada la de tots els departaments, sense necessitat de que des de cada departament hagin de fer aquest Excel i mantenir-los actualitzats. Per tant, estem a l'espera que el 16 d'octubre això ja estigui visible. Les entitats del sector públic, sí, no? També han de fer-ho, no? Sí. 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 El que van dir des de, no? I si no, des de, si em corregiu, que depenia de cada departament. És a dir, cada departament havien de considerar que si, si podien accedir-hi, doncs que ho fessin. I algunes que no, doncs haurien de fer-ho a través de les seves pàgines web. Sí, suposo que hi ha entitats, com us deia, que és més fàcil, i altres doncs, que ho tindran més difícil perquè potser no tenen els mitjans informàtics per accedir a, la, a l'aplicació aquesta corporativa. Però totes aquelles entitats que puguin accedir a l'aplicació, doncs la idea és que també la facin servir, perquè així sortiran unificats. Codi de conducta, podem sortir. Bé, si passem a l'apartat d'empleats públics, ens trobem en primer lloc amb la relació dels llocs de treball. Doncs aquí el que hi ha és l'enllaç a la pàgina del nostre departament en què hi ha les relacions dividides per personal funcionari, personal laboral i personal eventual, amb les actualitzacions que es fan periòdicament al DOC. Són enllaços als diaris oficials en què surten. Aquí el personal eventual... és el que estàvem mirant abans, no, hi ha les relacions també, doncs així, també. Els enllaços a les últimes actualitzacions. El que van tenir un problema amb un sindicat que ens van dir que, doncs, que aquest Excel que hi ha aquí, doncs, com veieu, doncs, està actualitzat a 28/6 del 2016. No està, llavors ell consideraven que aquesta era la informació i deien que no estava actualitzat quan no s'havien adonat que els enllaços sí que estan actualitzats. Llavors, estem parlant en funció pública d'aquest bé, o bé l'actualitzin doncs, realment cada any, o si no, doncs, no es posi fins que no estigui actualitzat, perquè si no porta confusió perquè s'està referint a dades que no són les que estan actualment vigents. No? I també és molt important també hi ha aquest enllaç al Banc de Dades d'Ocupació Pública, i com sabeu és una base de dades que és, bueno, que és molt, molt, molt completa i que allà poden trobar tot tipus d'informació que pugui interessar i a més en format obert, que és molt, molt útil i que moltes vegades les coses que pregunten s'hi poden trobar a través del banc de dades. Això, torna, aquí tirem enrere. Aquí el que trobem són les convocatòries de promoció interna. Per tant, el que sí que es va dir és que es posés clarament, per no comportar confusió amb els ciutadans, és que eren de promoció interna exclusiva de l'administració de la Generalitat. És a dir, que no és d'accés per gent de fora. Però en un ares de la publicitat activa que obliga la llei, doncs s'han de fer públiques a través del portal de transparència. Però perquè algú no pensi que pugui entrar, doncs ja es intenta aclarir-ho. Amb tota la informació, que bueno, hi ha l'enllaç a la pàgina web del Departament de Governació. Amb les convocatòries que estan en marxa. En quant al nombre d'efectius, personal servit a les administracions públiques catalanes, s'ha volgut posar un apartat específic sobre això, en què, doncs, a banda de fer tota l'explicació, es fa un enllaç al Banc de Dades d'Ocupació Pública. És una pregunta recurrent.
I des de la Secretaria de Funció Pública ens va dir que volien tenir aquest espai específic. Les taules retributives. Bueno, doncs aquí hi ha l'enllaç a la pàgina web del departament on hi ha les resolucions vigents i crec que també va sortir, no sé si va ser en aquesta sessió o en alguna altra reunió o foro, es va preguntar per què no podien sortir les retribucions dels anys anteriors. Bueno, doncs ja les hem afegit. Si es pot consultar les retribucions dels anys anteriors, les taules retributives d'altres anys. Bueno, si heu vist aquí, aquesta és la coletilla que hi ha quasi bé tots els ítems que us comentava abans, en què la informació de les entitats del sector públic no s'ha centralitzat i per tant doncs has d'anar a buscar-les a cadascuna de les entitats, amb un enllaç que porta al segon bloc que hem vist abans del portal de transparència, va apartat d'organització i entitats i organismes, que és aquest del sector públic que estem ara reformant. M'he marxat. Amb els acords, pactes i convenis, doncs aquí no hi ha cap problema, també el mateix, doncs hi ha l'enllaç a la pàgina web del Departament de Governació on surten doncs els diferents pactes i acords en matèria de personal pel tipus diferent de vinculació amb l'administració. El que fa representació sindical, la llei de transparència obliga a que surtin el nombre de representants sindicals i el cost dels alliberats i el cost que tenen aquests alliberats sindicals per l'administració. Doncs, bueno, s'ha recollit en aquest bloc de representació sindical, on hi ha també un enllaç a la pàgina web del departament on surt el nombre d'alliberats sindicals dividit per diferents tipus de vinculació i el cost també dels alliberats sindicals, també dividit per diferents tipus de vinculació. Si anem aquí, doncs surt doncs, dividit per cadascuna de les unitats sindicals, les hores i el cost. Aquí hi ha una duplicitat que estem ara revisant tots els apartats perquè aquest punt de cost dels llibres sindicals no deixa de ser un suplement de representació sindical i per tant aquest tenim pendent de suprimir-ho perquè és tornar al mateix lloc, és el mateix. Per tant aquest caldrà suprimir-lo. I finalment les resolucions de compatibilitat dels empleats públics. A més hem vist la dels alts càrrecs. En l'apartat dels alts càrrecs estava les seves declaracions d'activitats. Aquí està les dels empleats públics. També que fa un enllaç a la pàgina del Departament de Governació on hi ha doncs, les compatibilitats per cada un dels departaments. Els càrrecs, en aquest cas fa un enllaç a com ho té exposat cada departament i aquí estan doncs, els empleats públics. I finalment a l'últim bloc que és el d'accés a la funció pública on trobem aquí s'ha hagut de dividir perquè inicialment es considerava que l'accés a la funció pública bueno, podríem posar-ho aquí era d'una banda per l'accés de caràcter definitiu, és a dir les oposicions que això ja estava publicat, però també s'han posat a través del portal les ofertes per a l'accés de caràcter temporal. És a dir, aquelles places que no són via convocatòries d'oposicions, sinó que és per
a través d'un concurs en què s'obre no només al personal de l'administració de la Generalitat, sinó també a interins. O sigui, que s'ofereix a persones que no tinguin vinculació prèvia a l'administració de la Generalitat. Són aquestes places, per entendre'ns, que es surten a ATRI i que, en el cas de que una vegada que s'ha obert una mica l'aixeta d'entrada de gent, doncs si no hi ha cap funcionari interessat en ocupar interinament temporalment aquella plaça en comissió de serveis o en càrrec de funcions, doncs s'ofereix la possibilitat de que algú que hagi tingut en el seu moment alguna vinculació i ja no estigui a l'administració de la Generalitat, per tant que sigui de fora, o bé que no hagi tingut mai cap vinculació de l'administració, pugui accedir a aquesta plaça. És aquella segona fase que es fa a les provisions per ATRI. Això, algun ha estat per insistència d'alguna persona o d'alguns sindicats que han fet el requeriment de que això surti publicat, i també a través d'alguna petició, alguna SAIP, que ha arribat a la GAIP, i al final la GAIP ha acabat determinant que aquestes s'havien de sortir, s'han de publicar, perquè si no, l'única manera que hi havia d'interar-se era a través del portal ATRI, en el qual només té accés personal que està allà dintre de l'administració. Algú que està fora de l'administració no pot accedir al portal ATRI. I per tant, quedaria fora d'aquesta possibilitat de conèixer aquesta opció d'entrar a l'administració a través d'aquesta provisió temporal d'una plaça. Dintre, llavors, de les dintre d'ofertes públiques, en aquest cas, per a l'accés de caràcter definitiu, això sí que ho hem volgut deixar molt clar perquè la gent no es confongui una a una altra, doncs hi ha la pàgina que porta a les convocatòries del Departament de Governació i la informació sobre les convocatòries, l'oferta d'ocupació pública, els processos selectius que hi ha en marxa en aquest moment per diferents tipus de presidents cossos, i aquí una informació bàsica sobre els temaris, els anunciats d'altres exercicis, d'altres convocatòries, informació addicional. I en el cas de... aquí el que passa amb les ofertes de caràcter definitiu, a través del DOC es publiquen tots els resultats i per tant es fan públics, i a través de la pàgina del departament també es publiquen. Però tenim un problema amb les ofertes de caràcter temporal. Per què? Perquè fins ara el que surt i el que hem publicat és el mateix que surt a ATRI, és a dir, l'oferta. L'oferta de treball, que el que es fa és un enllaç als 13 departaments, i cada departament ho ha posat o bé copiant-ho directament de com ho té ATRI, o bé escrivint-ho, publicant-ho per cadascuna de les places. Llavors, aquí el que surt és el contingut de l'oferta ATRI, mentre està vigent la possibilitat de presentar-se aquesta provisió. Però el que ens estan demanant també algunes SAIPs i algun sindicat que ha presentat un requeriment de publicitat activa és els resultats d'aquestes provisions temporals. I la GAIP ha acabat determinant que sí que s'han de publicar els resultats. Si no només l'oferta, sinó també el resultat, per una qüestió de saber qui és qui ha sortit escollit. Això hem començat a parlar-ho en funció pública i haurem de parlar-ho també amb tots els departaments per veure com ho fem. Com ho fem d'aquesta manera, que sigui una manera àgil, perquè no només s'haurà de publicar a través del portal, perquè ens obliga no ho ha interpretat així la GAIP, sinó també també s'haurà de fer a través d'ATRI, perquè no té sentit que es publiqui en el portal i ATRI no es publiqui. La qual cosa encara es complica més. Però s'ha de fer. Vull dir, un moment o un altre hem de tenir-ho ja, perquè ja ens ho estan requerint i ens ho estan demanant. Per tant, que sapigueu que estem parlant de buscar la manera de veure com de si afegir alguna el PDF amb la resolució, però el problema és que tampoc no es fan, com sabeu, no es fan resolucions. No? Aquí cada departament també hi ha el problema de que no està pautat un procés de com s'ha de fer la provisió temporal a través d'ATRI. I s'hauran de fer unes pautes i com mínim que això acabi en una resolució o en algun document que és el que s'hagi de després fer públic d'alguna forma,
perquè ara algú que ja és, un cop que s'acaba el procés de selecció, es fa un informe, no? En principi, al meu departament, es fa un informe del responsable de la unitat en què s'ofereix aquella plaça, en què es fa una valoració dels mèrits de cadascun dels persones aspirants, que s'han fet l'entrevista, i doncs, la conclusió de que ja es proposa contractar. Però després, almenys al meu departament, l'acte següent ja és la resolució de descripció de la persona aquella en el lloc que ha assolit. Amb la qual cosa, en aquella resolució no hi ha cap referència al procés de selecció. Llavors, bueno, estem mirant a veure com fer-ho, parlant-ho amb funció pública i amb els, bueno, i en aquest cas amb el servei de personal del meu departament, per veure com es fa d'una manera més àgil, perquè si no caldria fer un nou pas que seria materialitzar en una resolució el resultat del procés de provisió temporal per poder-ho publicar. I això és un pas, la resolució, però que sapigueu també que, bueno, alguns departaments ja ho heu vist, com estan arribant SAIPs que el que demanen no només és el resultat, sinó demanen els criteris, les puntuacions, la llista de totes les persones que han participat en aquests processos. La cosa, doncs, s'estan afegint més requeriments d'informació. Que la GAIP de també determinant certs, segons el cas particular, doncs que alguna informació pot ser necessària que sàpiga la persona interessada per poder defensar ella la correcció de l'actuació que ha estat la provisió temporal, però només aquella informació que pugui ser útil per això. Per tant, doncs, estableixen que la relació de persones que es presenten no és necessari saber-la, perquè no té cap utilitat si només ha sortit triada una persona saber qui s'ha presentat. D'altra banda, també hi ha el principi, que tampoc no està escrit enlloc, però que en la pràctica les persones que es presenten a una provisió temporal, a una selecció de provisió temporal, hi ha la idea de que no es coneix, de que no se sap, efectes de que l'òrgan on tu estàs, la unitat en la que estàs, no se sàpiga que tu estàs buscant una altra plaça per marxar. Hi ha aquesta consideració de que hi ha cert secret, no? Certa confidencialitat en aquestes circumstàncies. Que si ara, sense dir-los a ells que comptaven amb que hi havia aquesta confidencialitat, però que d'altra banda tampoc no està escrit enlloc, ara fer-ho públic, totes les persones que s'han presentat a una plaça, doncs, també s'ha de tenir en compte, no? En fi, que estem jugant amb totes aquestes peces per veure com fem, doncs, aquesta publicitat, que de moment sí que la resolució sembla ser clara, que sí que serà el resultat. També aquí estem pensant de què fer, si la resolució o només el resultat. També es van plantejar de posar només el nom, la persona que ha estat triada, sense més, però clar, això també queda una mica... No? Si després es vol impugnar o es vol fer alguna actuació, bueno, estem pensant-hi en això i espero que en breu, doncs, tinguem ja una proposta per exposar a tots els departaments i a través de funció pública, doncs, que es determini com s'ha de fer. Si, bueno, nosaltres ja estem al tanto de les AIPs que arriben en aquest sentit i va bé tenir-les present perquè compartim entre tots aquests criteris i donar-los una solució conjunta. Bueno, tinc el Jordi que està allà neguitós. Doncs amb això, en principi, doncs, ja hi hauria acabat tot l'apartat que fa referència al meu departament, a organització i funció pública. No sé si teniu així ràpidament alguna pregunta, alguna qüestió. Han sortit poques, però les que han sortit, doncs, han anat tractant-les. Res més res a comentar. Bueno, pues agrair-vos la vostra assistència, la vostra participació. Qualsevol idea, els que coneixeu, sabeu on soc, podeu enviar-me qualsevol suggerència, observació, canvi que vulgueu fer en el portal. I fins la propera. Jordi.